També els saludem. Bé, diu, ahir a primer de debat es parlava del topall que implicava el paternalista als adults, no? Sobre la Se protecció... hablaba de paternalismo hacia los adultos. ¿Cómo És un... veis este paternalismo? ¿Es un obstáculo para el empoderamiento, una excusa para no aceptar el reto de apoderarnos? Es decir, el padre, la madre, el contexto social, ¿os limita? Respondo yo. Creo que no son tanto los padres. Y como persona que he estudiado en educación y escuelas, conozco un poco el tema. Creo que hay una sobreprotección muy fuerte, aunque Com moltes de les coses que hem comentat aquí no és una novetat, vull dir, això no és una cosa que estigui passant ara perquè som 2021, sinó que crec que ha anat passant al llarg de la història, no? Si tu tens uns pares molt sobreprotectors, el teu trauma, diguem-ne, o la teva història de vida et farà a tu mateixa ser una mare potser no tan sobreprotectora, no? I en canvi, si tens uns pares molt que et deixen molta llibertat i que tu pots fer una mica el que et doni la gana i després això ho veus com una cosa negativa perquè potser t'han passat coses que s'haguessin pogut evitar, tu com a pare seràs sobreprotector. Per tant, jo penso que és una mica cíclic i que ara mateix potser sí que estem en aquest moment de sobreprotecció perquè tant els nostres pares potser no ho van ser gaire i hem estat molts joves que teníem els pares que treballaven i no podien estar per nosaltres o també perquè tenim molts reptes que no coneixem, no? Com és el tema de les xarxes, per exemple. Tot i que ara tinguem aquests pares sobreprotectors, no és només una qüestió dels pares, també és una qüestió de com està format tot l'entramat del sistema, no? De dir, el que us dèiem abans, estem una mica farts que se'ns convidi a taules o que se'ns convidi a tertúlies per fer la quota i no per deixar-nos realment participar des de dins, que se'ns contracti com a joves. I ja portarem les nostres idees allà des del primer minut zero durant tota l'activitat d'aquesta empresa o d'aquest projecte, no? I no només un dia com a cosa anecdòtica. Llavors, dius, és una excusa per no acceptar el repte d'empoderar-vos. A veure, què és empoderar-se en realitat, no? Empoderar-se és, el que dèiem abans, tenir les necessitats cobertes i tenir les ganes. I, desgraciadament, en el món capitalista en què vivim també és tenir molt de morro. Que això és molt greu dir-ho perquè no hauria de ser així, no? Hauríem de també tenir garantit el dret a tenir veu, a tenir vot i a tenir feina i que no haguéssim de ser nosaltres els que anem allà trepitjant a tothom per intentar posar-nos al davant, sinó que se'ns donés l'oportunitat directament. Però, desgraciadament, no és així i per tant, doncs, un altre requisit imprescindible per empoderar-se, no? Jo penso que és una mica aquest morro que li hem de posar a vegades per dir, no, escolta'm, aquí estic jo, aquestes són les meves idees i potser no m'esperaves, però he arribat, no? I clar, això crec que no ho pot fer tothom. També has de tenir uns privilegis per poder posar-te en aquesta posició. En recupero una mica aquesta idea perquè ahir es va parlar a la taula anterior d'individualisme, no? Aquest morro del qual parlaves. És una pregunta que va dirigida als tres, la podeu contestar qui vulgui. Creus que aquest morro, creus que aquest paternalisme, aquesta sobreprotecció ha fomentat un cert individualisme a la vostra generació? O sigui, sí, però no crec que sigui... O sigui, és que és com... No crec que sigui una qüestió causa només dels nostres pares i d'aquest paternalista sobreprotector. Crec que al final les dinàmiques del mercat, les dinàmiques neoliberals s'han adinsat també a les nostres relacions interpersonals. No? Crec que és molt simptomàtic que a dia d'avui valorem les nostres relacions interpersonals en termes capitalistes, no? De si una relació, per exemple, tallo amb alguna persona, doncs no la torno a veure mai, de miro a veure quan és més eficaç trobar-me alguna persona o què puc treure a canvi, no? O sigui, crec que aquestes dinàmiques neoliberals que al final fomenten dinàmiques de treball i de mercat a les nostres relacions interpersonals estan en tots els eixos de les nostres vides i no crec que siguin tan conseqüència d'aquest paternalisme, no? O paternalisme sobreprotector, crec que és conseqüència de les dinàmiques del mercat i de la cultura. Al final vivim en una cultura televisiva, cinematogràfica, molt basada en el superheroi, en superhome que ho pot tot sol, no? Això és que al final penso que aquestes tendències són molt més complexes, no tenen com a veure amb els interessos del mercat i de la cultura hegemònica i no tant de... No, o sigui, no crec que sigui culpa dels nostres pares per ser sobreprotectors. És una mica potser la idea, no, de la societat líquida o amor líquid que recupera Bauman, no? Una mica aquestes anades i vingudes, no? I aquest potser també interès momentani de cobrir certes necessitats que tenim perquè és el que el sistema, no, en certa manera demana.